y del encrobamento octavos de final, superad del conjunt del Pamesa. Y en esta temporada ya San Vicenç Cares en la nada y la tornada de la primera de les lliguetes, en la primera lligueta disputada a marcador favorable per al conjunt francès de 2 punts en este mateix escenari y 10 punts l'avantatge que van a aconseguir els de Lluís Casimiro en el partit disputat a França. Encara que hi ha novetats per part de tots dos equips, ja que Tomic és un dels jugadors que no s'ha enfrontat encara a la Pamesa, i per part del conjunt valencià també serà la primera oportunitat que tindrà Pat Durham d'enfrontar-se a l'Elan Chalon. Està tot preparat per a que comence este partit. És l'antepenúltim pas que ha de fer el Pamesa València per arribar, com diguem, a la final de Varsovia. Lluís Sánchez, bona nit. Preparat tot per a un emocionant enfrontament i en què es planteja Lluís Casimiro la necessitat de guanyar els 2 partits. Sí, perquè, òbviament, el Pamesa és l'equip d'aquestes semifinals. Els 4 equips que han arribat a les semifinals és el millor equip i, per tant, és el que partix amb major pressió per a fer-se en esta Copa Saporta, que ja, després de 2 anys de l'última final, ja li toca al conjunt dirigit per Juan Roig. Hem vist que en la llotja presidencial està l'acord d'honor i la fallera major de València, que ha saludat al públic. De moment, no massa públic per a este partit, que si parlem d'una semifinal europea sobradament interessant, i si parlem que l'Elan Chalon és el rival, doncs encara possiblement més. Una primera lligueta, la del Pamesa València, que va acabar per davant precisament de l'Elan Chalon i del Marussi grec, que són 3 dels 4 semifinalistes, la qual cosa vol dir que el Pamesa s'ha vist les cares amb 2 dels 3 millors que han demostrat ser en esta Copa Saporta, junt al conjunt rus del Kazan, que de moment ha pres avantatge en l'altra de les semifinals. En el partit disputat ahir va guanyar a la pista russa el conjunt del Kazan, encara que per un escàs avantatge que deixa les coses molt en l'aire per al partit que es disputa en el pavelló del Marussi. Ha començat l'enfrontament. Atenció a aquest dorsal número 15, Gulias Ongarés, que és un jugador molt poc atlètic, però que de moment és el màxim anotador de la competició. Podríem parlar de Gulias com d'una mena de John Williams, el jugador de fòrum traslladat a Hongria. És un home molt fort, molt alt, amb poca pinta d'esportista d'elit, però amb molta intel·ligència al camp i una maneta molt, molt bona per a fer punts. I acaba d'aconseguir el primer bàsquet del partit és Stanley Jackson, jugador conegut a la Lliga ACB. Va jugar a Càceres com una de les destinacions, va ser precisament on va fer la temporada més destacada, i és un jugador que imprimeix el conjunt francès d'una gran rapidesa en les transicions. Quan s'ha assenyalat falta personal de Pat Durham. Hem de dir del Chalon, que està 5è en la Lliga Francesa, va perdre la passada jornada a casa a la Maison des Esports contra el Le Mans 72-74. 13 victòries, 8 derrotes per a l'equip francès en la seva Lliga. Pues hem de dir que d'alguna manera Lluís Casimiro ha optat per protegir-se en el joc interior amb la presència de Pat Durham, però alerta perquè on són perillosos els jugadors francesos és precisament en el perímetre. Ho intenta novament reixar-li, és el segon triple que ha errat de manera consecutiva, es manté el marcador de 2-2 i juga el Pamesa València en atac. Derrick Carlson. Hem de recordar també que el joc interior del Pamesa òbviament està més mimpat encara perquè l'alemany Axel Ploiger no pot ser de la partida perquè no està inscrit en esta competició. Intentava ajudar-se el tauler el nord-americà del Pamesa, Bernard Hopkins. El rebot ha sigut per a Derrick Carlson, que ha desaprofitat aquesta nova possessió en la que ha disposat el Pamesa València. No es mou el marcador de moment, minuts de tanteig en un enfrontament en què es nota el nerviosisme, es nota la tensió, perquè els dos equips està costant molt entrar en la dinàmica de joc. Hi ha caigut la primera de les faltes personals a José Luis Maluenda.
L'altre ha sigut de Pat Durham. De moment l'Erany Chalon no ha comès cap falta personal. Corbulias, que va ser baixa en el partit que el Pamesa va guanyar a terres franceses, juntament amb Ostrowski, que tampoc és de la partida inicial en aquest enfrontament. Quan Terry Carlson fa novament la igualada, fa pujar la igualada en el marcador, en este cas a 4. Stanley Jackson, Liz Owens, dins per a Gullias, l'altre per a Rashard Lee. És el tercer intent de 3, tampoc el ferro, quin rebot li acaba de caçar per davant d'ell. Gullias a Pat Durham, encara que recupera Nacho Rodilla, la falta personal, no és bàsquet, encara que ha fet tota la impressió que ja havia començat l'acció de penetrar. El grec Nikos Pitsilas, que no l'ha vist així, i per tant traurà de banda José Luis Maluenda. Pat Durham, atenció, que intenta el triple, el balón al ferro, el rebot per a Gullias. Ja en la transició ofensiva, Owens per a l'Elan Chalon. Ja baix, intent de 2, còmode, de Sanya Kifa. I novament l'Elan Chalon, que pren la davantera en el marcador. Bernard Hopkins, la falta personal de Gullias. Molt intel·ligent Bernard Hopkins en aquest moviment, se n'ha eixit de la botella per a donar-li, a prendre metres i encarar-lo un per a un davant Gullias. Ha xulat passes de Nacho Rodilla en aquesta jugada. L'àrbitre portuguès, José Araujo. Mentre el grec rep instruccions des de la taula del comissari de la FIBA, i no sabem què és el que li ha comentat. En qualsevol cas, es reprendrà el joc en possessió per a l'Elan Chalon, el Rashard Lee. I juga novament per a Owens. Interior per a Kifa. El llançament. I novament dins. Kifa, que sembla que ha fet tenir la posició de la galleta. L'anterior l'ha tirat exactament des del mateix lloc. Ja són 4 punts per a l'alès francès. A més, fixa't que 3 de Gullias, els de més són prou baixets. Vull dir que a pesar de l'escassez d'estatura del conjunt francès, estan tenint de moment pocs problemes per a fer-se amb el rebot defensiu. I atenció, perquè el marcador és 4 punts per davant, l'Elan Chalon, i la possibilitat d'incrementar aquest avantatge. Allà va Stanley Jackson i bàsquet. Jackson 2. Està demanant Luis Casimiro intensitat defensiva al seu jugador. En eixa vessant semblen un poc adormits, com també en el rebot ofensiu. No està entrant ningú jugador al rebot ofensiu i està posant molt fàcils les coses al conjunt francès a l'hora de capturar els rebots. I 2 de 7 del Pamesa, de moment, en el llançament. I ara és el triple per a Owens. Atenció, perquè són 9 els punts d'avantatge ja per a l'Elan Chalon. El revers de Bernard Hopkins, retalla distàncies. El Pamesa situa a 7. Veia que seguir incrementant aquesta intensitat defensiva que de moment li està faltant al Pamesa. D'una manera, és que estan jugant 3 de Gullias, que juga interior, els altres 4 jugadors juguen molt al perímetre, i és molt difícil que Hopkins, que Alston i que Durham puguen eixir. I de fet, qui s'està encarregant de llegar hongarès és Hopkins, no Alston, que està eixint en Gifa. Allà va novament l'intent triple de Rashard Lee. És el quart que ha errat. I la recuperació per a Nacho Rodilla. Bernard Hopkins ni l'ha vista.
ha interpretat l'acció Nacho Rodilla, no ho ha vist Hopkins, s'ha demanat temps mort. Lluís Casimiro quan la recupera el Pamesa. Està tenint sort l'equip valencià que no estan encertant des de la línia de 3 perquè les opcions per al francès són molt més que per al Pamesa. Derrick Alston s'aproxima, 4 metres, pilota el ferro, Gulli es la deixa per Stanley Jackson. La falta personal del nord-americà. Novament, amb intel·ligència, ho ha con la constitució de Nacho Padilla. I ara sí, és més mort de Lluís Casimiro. Si quieres darle a la nueva nuestro famoso, a Johnny Chocos, el del portero. 1 de 5 està Derrick Alston en el llançament de 2. No està encertat el nord-americà, que en els dos partits contra el Xalón en el grup A durant la lligueta va ser el màxim assistidor del Pamesa. I el Pamesa, tot i que està tenint... tampoc, les coses estan molt nivellades en el rebot defensiu per part del Pamesa, que té 4, 5 n'ha capturat el conjunt francès. Però la diferència és que, per exemple, el Pamesa en atac només ha capturat un rebot, tot i que l'encert està sent molt baix. 4 rebots. Però el Pamesa València està tenint molts problemes en el rebot ofensiu. No està aconseguint trobar posicions pròximes a l'anella. Jo m'imagino que l'obsessió de carregar de faltes a Gulias i aquest joc interior per a minvar encara més el potencial de centímetres, escàs potencial de centímetres de l'any Xalón, està duent el Pamesa a jugar molt massa tenallat. Quan ara hi ha hagut un canvi i tindrem l'oportunitat de conèixer la novetat de l'any Xalón, Tomic. Interessant, Tomic, un jugador nascut al 74, serbi, però amb passaport alemany, per tant, ocupa plaça de comunitari. Un home que arriba per reforçar el Xalón de Gal, final de la lliga francesa. I qui també ha entrat ha sigut el veterano, el veteraníssim Ostrowski. 38 anys. Este estigué en les Olímpics de Los Angeles. O sea, que va a veure com va guanyar Espanya la medalla de plata. Un autèntic clàssic del bàsquet FIBA, del bàsquet europeu. Un home que en el seu moment més àgil de forma era un jugador molt difícil de parar. Molt treballador i molt constant en les seves accions. El trobe és molt, molt prim, eh? Sí. Per a tindre 38 anys es conserva una vella. I el Pamesa que continua errant, eh? 8-13 és el marcador. L'Elan Xalón a l'atac. Dificultats de moment en la defensa del Pamesa. Alston s'ha emparellat amb Stefan Ostrowski. I ha saltat a la pinta. El llançament és d'Owens. El rebot per Alston. Allà va José Luis Maluenda. De moment només l'acompanya Bernard Hopkins. Ha de parar ahí i començar un per a un de Hopkins. Ha deixat darrere Ostrowski. I ha vingut ja massa forçat el llançament en ella passada. I novament serà possessió per a l'Elan Xalón. I està costant arribar a tindre la concentració necessària al Pamesa per a jugar aquest partit. Ja portem 7 minuts d'enfrontament i el Pamesa que no acaba d'entrar en el partit. La sort que té és que els triples no li estan entrant a l'equip francès, que s'ha obsessionat una miqueta en aquesta faceta del joc. Estan 1 de 8 ja, el Xalón, perquè tant en tir de 2 com en tir d'un punt té un 100%. Sí, però el problema d'aquest tipus d'equip, que és normalment la fisonomia dels equips d'esta Copa Saporta, que han passat per ací, és que a pesar dels baixos percentatges en el primer i el segon quart, són capaços de seguir tirant tot el partit. De manera que si en el tercer o en el quart els entren... Quan hem vist ara la bona ajuda defensiva de Dorja amb el tap, i ara la personal de Toni sobre l'entrada de José Luis Maluenda. Quan hi ha ara temps mort, demanat per Philippe Hervé, entrenador de l'Elan Xalón. M'imagino per a reconstruir l'equip després dels canvis que ha realitzat amb l'entrada d'Estefan Ostrowski. I detrás, Antomic. En
que Luis Casimiro amb el Pavés de València ha de continuar treballant la concentració necessària per a que l'equip no li costi tant treballar en defensa i buscar millors rotacions de valor en el atac. Hem de dir que el camí del Salón per arribar a aquestes semifinals de la Copa s'aporta va ser en octaus es trobaven el portuguès Oporto, victòria a Xalón per 80-64 i nova victòria a la ciutat portuguesa per 56-61. I en quart ja ho va passar una miqueta pitjor perquè s'enfrontava al Blokovic Olores 66-54 més 11 per als francesos en el partit d'anada i en la tornada van perdre de nou, estigueren pràcticament a 3 punts de l'eliminació. I així s'ha plantat en la fronteta per al seu tercer enfrontament d'aquesta temporada en Copa s'aporta contra el Pamés a València. Quan es reprendrà el joc amb els llançaments lliures de José Luis Maluenda, el Pamés que perd en aquests moments després del bàsquet de Maluenda 9-13-4. Aquesta era la diferència i 3 perquè el marcador és ara mateix de 10-13. Estem ja en els últims 2 minuts del primer quart. Domic és pacient, que ha entrat ara també al terreny de joc. Falta, no és que sigui falta, és que ha arrollat literalment a Nacho Rodilla. És pacient. No en este primer pla on es veia Jackson, sinó dins, eixe dorsal número 10, més pacient, que s'ha endut per davant el seu pas a Nacho Rodilla. La falta claríssima, quan juga Pat Durham, deixant-la per a Terry Carlston, travessa la zona per a deixar-la a Maluenda, el balo al Ferro, lluita pel rebot, ahí està la clau. El rebot ofensiu no ha sigut aprofitat per Bernard Hopkins, però ahí pot estar la clau de la millora en el joc del Pamesa, si és capaç de lluitar i de capturar el rebot ofensiu. El llançament novament al Ferro, Ostrowski, i novament Hopkins, deixar-la per a Nacho Rodilla. Del Pamesa. Ha de començar des d'ahí, a punt de perdre davant Ostrowski, la lluita Durham i la deixa per a Maluenda. Atenció que són només 7 segons de posició que els que li queden al Pamesa. Maluenda la deixa i Stanley Jackson que captura el rebot. Molt poc en cert el part dels dos equips, eh? De moment, el Pamesa està en un molt pobre 4-13 en llançaments de 2. I el francès és el segon xip de ganotes de 10 intents. En esto a més que ha llançat més de 7 metres. Alerta en el llançament exterior perquè és un equip que quan comença a soltar-la i se calfe la mà pot fer molt de mal. I de moment està fent molt de mal en el ritme de xoc del Pamesa perquè ha fet que el conjunt de Luis Casimiro hagi caigut en l'anarquia que ells volen que caiga el partit. Ostrowski que captura el rebot defensiu. La deixa per a Owens. És pacient. Bàsquet. I més 8 per al Salón. Doncs arriba al final del primer quart i més 8 Ferran. Un primer quart molt fluixet en la vessant ofensiva per part del Pamesa València. Sí, sí. Rural Valencia le ofrece la emoción del baloncesto. Tornem en directe des del pavelló de la Font de Sant Lluís, quan així tenen el marcador i de sobre està a comentar si és que no han vist el primer quart. Així tenen novament a l'acord d'honor de les balleres d'enguany de València, a més de presenciar el partit, divertint-se en este
pas entre el primer y segon quart, i si no han sigut decisius del primer quart, a por els 10 punts, si ha aconseguit el Pamesa, es poden fer una idea. Molt malament, molt pobre el bagatge ofensiu del Pamesa, que a més ha estat empitjorat per la escassa aportació que han tingut en el joc del rebot ofensiu, sobretot en l'ajuda al rebot ofensiu. Han tingut poques segones opcions i l'Elan Chalón ha portat el primer quart al terreny que més els interessa, vull dir, anarquia, moltes transicions ràpides. Ells la veritat és que elaboren molt poc la jugada, perquè juguen tan pràcticament tres, inclús a voltes quatre nord-americans, per almenys en filosofia de jugador nord-americà, poca disciplina tàctica, sobretot en atac, poden tindre. Però si el Pamesa cau en aquesta trampa, ho pot pagar molt car. I el rebot que haurà de millorar, com tu dius, perquè 9 a 15 és el resultat en este primer quart. Un equip més baixet que el Pamesa no pot agafar un rebot. I una nova pèrdua. Ha entrat Víctor Luengo, ha entrat també Jordi Millera, s'han quedat a la banqueta en este començament de segon quart. José Luis Maluenda, Nacho Rodilla, mentre que es manté en la canxa Pat Durham, que està tenint molts problemes per arribar a les ajudes en defensa, perquè és un jugador prou més alt, prou més corpulent que els francesos, i està costant-li molt. Molt bé, ara elaborat millor la jugada en atac el Pamesa, valor interior per a Hopkins, i ahí tenen la conseqüència. Ha sigut bàsquet i, a més, la falta personal dels jugadors, és pacient. En la jugada anterior, Pat Durham, que havia perdut el valor, en esta, Bernard Hopkins ha tret un 2+1 que ha transformat. A punt de recuperar Bernard Hopkins, Ostrowski la recupera, la deixa per a Rashard Lee. I és finalment Michel Hay, qui juga allà per a l'Elan Chalón. Allà va el llançament de Hay, el rebot que el toca Durham, també Alston, se l'endú finalment Hopkins. Atenció perquè té camí per entrar, bàsquet! El Pamesa situa a 3 punts. I és que amb una miqueta més d'intensitat el Pamesa ha de tindre problemes en este partit, perquè els francesos continuen tirant-se pràcticament tot des de la línia de 6-25. Han tirat 11 vegades dins de la línia de 3 punts i 10 entre 5-2 i 5-2. Pràcticament ni s'ho pensa. Bona defensa del Pamesa. Ahí està la clau del partit entre tindre segons opcions en l'atac i fer que ells tinguin moltes més complicacions. A l'hora d'atacar, el Pamesa no ha de tindre problemes per a guanyar este partit, però recordem que és anada d'una semifinal i que encara s'ha de disputar el partit de tornada a la pista francesa, on allí 2.000 espectadors en un pavelló només en caben 1.500, doncs es poden imaginar el soroll que són capaços d'armar, sobretot si el que s'està jugant, si el que està en joc, és la final de la Copa Saporta, estar en aquesta final que disputarà Baskonia. No ha encestat Bernard Hopkins, rebot ofensiu i segona opció. La juga Millera, deixant-la per a Terry Calston. Durham, Víctor Luengo, la penetració, la pilota al tauler, es passeja per l'anella, ha tocat Ostrowski, baló per al Pamesa. Lluís Casimiro, que es van jugar amb 3 alts, amb Durham, Alston i Hopkins. Alston, no sabem a qui volia passar-li l'ara. Ha errat en la passada de Ricardson i ha donat una nova opció al conjunt francès de possessió. 3 per la banda i l'any Chalón. Rashard Lee és de 3, ara sí dins. Això sí que és el problema, que no podria acertar des del perímetre francès. 3-15-21. L'avantatge de 6 per a l'Elan Chalón. Pat Durham, mitja volta, val al tauler bàsquet.
recuperació ara de Jordi Millera, després la falta personal sobre Víctor Blanco. I el que s'està veient és molta pèrdua de valor, eh? Sembla ha perdut el Bavés en 9 llars, però no. Són les que a un equip com el conjunt francès li preocupen molt poc, perquè ells saben que el seu treball és esperar a tindre encert a l'hora de tirar, perquè tampoc en defensa són massa disciplinats. I arriba la segona de Gulias, de l'hongarès. Això sí que pot ser important. Clar, que de moment tampoc és que estigui destacant massa. Està bé que diguem és molt intel·ligent dins de la pista, però que avui està demostrant poqueta cosa. El que és estrany és la de metralletes que té en l'equip, com és capaç de fer tants punts, no? Perquè en atac ha de tocar molt poquets valors. Sí, és el màxim en la Copa s'aporta en una mitjana de 14 punts i el màxim en la Lliga Francesa del Salón en 17 punts. Pressiona el Pamesa en la pujada del valor de l'Elan Chalón. Quan arribarà la pilota Gulias, un pas arrere per al llançament, pilota al ferro, rebot per a Millera. Allà va Terry Carlson, davant d'Owens i base. Si l'àrbitre no ha tingut cap dubte. I el Bona de Riqui no està fent ni molt menys el seu millor partit amb el Pavesa. Està en un de 6. Ara passes de Guifa. Ara passes de Guifa i valor per al Pavesa. Quan serà el Pavesa qui farà substitució, entra Perni Álvarez, se'n va Pato. Anem a veure si la manita de Berni soluciona un dels problemes del Pamesa en aquest partit, que és el xoc de perímetre, perquè cal anotar també des de fora de la zona. Sí, sobretot perquè l'aposta de Luis Casimiro, que era elaborar molt el xoc d'atac, seleccionar molt el llançament prop de la cistella, no l'eixim massa bé, perquè es nota, i comentaves abans, a Derrick Alston molt incòmode, molt insegur avui. I m'imagino que també ha de resultar incòmode estar peleant junt a dos jugadors molt més baixets, però també molt més ràpids. Més mòbils, per tant... I les línies de passe les cobreixen també millor que no un pivot més. No entren tant a les seues tintes i Derrick està tenint molts problemes, a banda que no té la maneta tan calenteta com altres dies. Pues notícia, perquè el Pamesa ha aconseguit ja igualar quan estem en la meitat del segon quart, quan juga l'Elan Chalón amb Stanley Jackson a punt de recuperar el Pamesa, falta de Guifa. I seran tis perquè el Pamesa ja està en bonus, eh? És la cinquena del conjunt francès quan encara queda més de la meitat d'este segon quart. Això és un avantatge molt gran perquè, sobretot, així tenim la millora en la defensa del Pamesa i és molt important perquè el Pamesa en aquests moments porta 0 personals en este quart. Després que l'haguera tocat el mateix Millera. I nous passes d'eixida ara de Víctor Luerga. N'hem vist 3 molt pareguts en pràcticament més d'un minut. En este tinc més dubtes, perquè em feia la impressió que sí que Víctor havia saltat abans de rebre. Quan juga Gulias, deixant-la per a Jackson. A punt de recuperar-la Jordi Millera. El baló al tauler, Gulias que la lluita, també Hopkins, finalment li cau a Berni Álvarez. La transició ofensiva del Pamesa, busca a Terry Carlson. Està incòmode Alston, lluitant contra pivots més baixets. I ara Hopkins i Gulias que se les tenen.
la jugada va ser Stanley Jackson, la jugada ell, Sancereta. I el parcial de moment 2-3 per al Vanessa. I ara és la tornada a jugar. Era més difícil que l'anterior i la clavada. 12-5, el parcial d'este quart per al Pau. Mentre recupera l'Elan Chalón. I la falta de Bernard. La falta personal de Bernard Hopkins. Quan hi haurà canvi. I atenció perquè entra Rubén Burgos. Era evident que Rulo avui havia de jugar pels minuts. En l'absència d'Axel Ploiger, per això necessita descansar de minuts els seus pivots. Sobretot Derrick Carston, que ha estat molt congestionat, s'ha trobat en atac molt congestionat. Pot ser per això que comentàvem, per la inusual rapidesa dels jugadors interiors, en aquest cas de l'Anxalón. I atenció, perquè Hopkins torna per falta personal. Jackson converteix i hi haurà, a més, llançament a disparar. Preciosa la cistella, rectificació. Hopkins. 4. Stanley Jackson. Pràcticament en la mateixa jugada, Hopkins ha fet les dues partes personals. I Jackson que deixa les coses en novament 4 punts per davant en el marcador a l'Elan Chalón. La falta personal repetida com aguanta Jackson. Quan juga Víctor Luengo per al Pavesa. I la falta d'Owens. Segona falta personal, número 5, Owens. I a partir d'ara que totes seran de tir, Pavesa ha de traure profit d'aquesta circumstància perquè pràcticament des del minut 5 d'aquest segon quart cada vegada que s'equina una falta se'n va a la línia. És important avui que milloren el percentatge. Tenen avui un 80%, 8 de 10, no està malament. Víctor Luengo, que el Pavesa el que vol és deixar-li poc de temps de posició a l'Elan Chalón, sobretot quan arriben al perímetre. Que tinguin més pressa a l'hora de llançar, quan Julias s'ha tret ahir un ganxo estratosfèric. Imposant el seu pes i els seus centímetres davant Rubén Burgos. Ui, aquesta falta sí que és perillosa, Sí, sí, tornarà a tornar a pista ràpidament. Estàvem parlant de la importància de les dues de Gullias, però les tres de Hopkins són encara més preocupants. Sí, més quan és l'home més encertat en atac del Pavesa, amb 13 punts. Està més de la meitat de l'equip. Juga Jordi Millera. Pot buscar la penetració, finalment dobla per a Víctor Luengo, a punt de perdre, ha dubtat ahir què fer. Hopkins que s'alça, el baló al ferro i el rebot per a Jackson. Atenció perquè se'n va Jackson, ell mateix busca l'acció d'un per un. Finalment davant la presència de Hopkins assisteix Gullias. I Jackson que s'està pegant un festival. Ei, soletes. I el troba hipermotivat a Stanley Jackson. Jo no sé si és que d'alguna manera vol exhibir-se. Per a tornar a la CB. Exacte. I aprofitar l'aparador d'este partit per a poder tornar a la CB. I de moment el parcial del Chalón en els últims 2 minuts i mig és de 2-10. I com és que s'ha quedat clavat pràcticament en els 24 punts. I en l'exhibició de Stanley Jackson i aquestes dues últimes cistelles consecutives de Gullias, de l'Hongarès, que l'Hongarès torna a obrir un avantatge ja important, 7 punts de l'equip francès en el marcador. Sí, clar, abans del partit, Luis Casimiro parlava de que no era important obsessionar-se en allà de buscar diferències per encarar la tornada amb més tranquil·litat, però el que és un inconvenient molt gran és que el Pavesa hagi d'estar sempre agafant resolvent l'estiró en el marcador dels francesos. Ha ocorregut en el primer quart, que han acabat amb 8 punts d'avantatge els francesos, i ja estem a 2'47 perquè arribem al descans,
amb novament 7 punts d'avantatge per a l'Elan Chalon. Moltes les dificultats a què està sometent l'equip francès al Pamesa en esta anada de les semifinals de la Copa s'aporta. Rubén Burgos, d'esquena, davant Gullias, la deixa per a Jordi Millera. El llançament de Millera, la palmellada de Rubén Burgos, no ha aconseguit buscar un segon, aconseguir un segon intent. La lluita està en el Jackson, i el valor serà per a l'Elan Chalon. Això més que una assistència d'una pedrada, eh? Impressionant. La valorada que s'ha jugat Jackson, intentar assistir a un company. Ara que finalment els hàbitres els han donat el valor als francesos. Gullias, a la mitja volta Vázquez. Això està entrant en joc. Terry Caston que ha tornat també a la pista. Després la tercera falta personal de Hopkins. Allà va Berni Álvarez, doble per Aston. Seguim en aquesta dinàmica de massa imprecisions. El Pamesa en l'atac estàtic està caient en la trampa del conjunt francès. I alerta perquè si aprofiten aquest atac es situaran novament per damunt dels 10. Passes, passes de Gullias. Afortunadament per als interessos del Pamesa. Va a Longaret perquè semblava que hi havia falta de Derrick Alford en aquesta jugada. L'havia enganxat el colze. Sí, n'hi ha personal clarament de Derrick Alford. Ja veurem si el Pamesa està que és capaç de trencar aquest parcial favorable. Una altra pèrdua i ja en van 13 per al Pamesa. La falta personal és de Jordi Millera. Ha sigut de Víctor Nuevo. La falta per a Víctor Nuevo i el que no pot el Pamesa és jugar amb aquesta precipitació en la que juguen els francesos. El francès es va bé perquè tenen molt poca pedra. Ells la juguen i ja està, efectivament. També s'ha d'assegurar tots els atacs. Quin dia que té avui Terry Caston. El de Brooklyn no s'ha gens encertat. A més, sí que és veritat que davant jugadors així, que estan gastant molt les mans, estan traient del partit a molts jugadors en les constants manotades. Eixa falta sí que ha sigut assenyalada, però per assenyalar una falta els francesos n'han de cometre 3. És la tercera d'avui. Està anant ràpidament a la partida. Ha transformat el segon llançament Víctor Luengo. Menys d'un minut, últim minut ja. Per arribar al descans, 25-33, guanya l'Elan Chalon a anada de les semifinals de la Copa s'aporta. De moment estan molt complicades. Per al Pamesa València, el bàsquet triple de Stanley Jackson, que està convertint-se en el màxim exponent en atac del seu equip. A més ara, ha taponat el llançament de Berni Álvarez. 27 segons de segon quart, 15 de posició per a l'Elan Chalon. Esgotarà la posició el conjunt francès. Stanley Jackson el pressiona Víctor Luengo. El llançament triple en esta ocasió de Rashard Lee. Mare de Déu, com s'han posat les coses per al Pamesa València. A un segon. El segon quart ha demanat temps mort. El conjunt francès quan només queda un segon.
espera un segon que queda, me fa tota la impressió que s'han col·lumpiat un poquet ahí els francesos demanant aquest temps mort. I alerta perquè el marcador és molt perillós. 27 Pamesa, 39 Chalon, 12 per davant el conjunt francès quan queda només un segon per arribar al descans. Vegem així la repetició del seu últim triple de Rachard Lee. El bàsquet de Jordi Millera. Però les complicacions són màximes per al Pamesa València en aquest enfrontament. Només ha fet 10 punts en el primer quart i 17 en el segon. A veure com aprofiten els francesos el seu últim segon. Baló llarg de Kifa, la recupera Millera, s'ha acabat. S'ha acabat el segon quart, temps de descans, 27 Pamesa. I l'Aixalón 39, busquem protagonistes, en este cas, jugant les absències destacades del partit. Estem amb un home que està seguint tan preocupacions de partit. Parlem d'Alfons Albert i la primera pregunta obligada, com te trobes? Home, la verdad es que me encuentro mucho mejor, ya voy cogiendo movilidad de la pierna, ya voy pues eso, cogiendo juego, doblándola poco a poco más, y la verdad es que estoy bastante contento, ¿no?, cómo evoluciona la lesión. De moment sorpresa perquè el Chalón està fent el partit molt difícil per als teus companys. Hombre, la verdad es que están haciendo un partido bastante serio, ¿no? Y la verdad es que, pues eso, que están jugando súper motivados en defensa y la verdad es que, bueno, que también en tiro exterior están bastante bien. Porque nos estaba pasando un poco a nosotros, pues eso, la precipitación que estamos teniendo a veces un poco en otoco y ellos lo aprovechan muy bien, pues también en contraatacar, ¿no? Y el centímetro también fan falta. Hombre, yo creo que hace falta, pues en este momento, pues cuando el equipo pues no está bien, yo creo que la ayuda de todos los jugadores, ¿no? Y en este caso más, si ves que andamos un poco corto banquillo, ¿no? Pero bueno, yo pienso que Chalón pues es un rival difícil, pero confío en Pamesa y esperemos que todos en la segunda parte pues mejoren, ¿no?, la imagen que pues, se está viendo en la primera parte. Hola, muchas gracias, Alfonso Albert. Pues serà difícil que puguem mirar les dades quan han vist la imatge d'un Rubén Burgos que en l'última acció sembla que s'ha fet mal en el turmell i si es confirma el que pot ser un esquís de turmell dubtem molt que puga tornar a la pista en el tercer quart. Anem a fer una pausa en esta transmissió, tornem en uns instants des d'ací, des del pavelló de la Font de Sant Lluís. Fins ara. Tot sobre el cinema en Cifesa. Rodatges. Estrenes. Noves tendències. Rostres del cine en Cifesa. Esta nit en Punt 2. Rural Valencia le ofrece la emoción del baloncesto. Vaya, pero ¿qué veo aquí? ¿Cuánta gente inteligente? ¿Cuánto futuro? Veo un arquitecto, un jardinero, un deportista, una economista. ¡Oh, ese lunar! ¿Tú serás actriz? Bueno, no estoy seguro de lo que llegarán a ser, pero sí estoy seguro de que todos ellos viajarán en avión. Por eso he comprado acciones de Iberia. Una compañía con casi 1000 vuelos diarios y que transporta al año 27 millones de pasajeros. Y esto es solo el punto de partida. Ya puedes comprar acciones de Iberia desde 200.000 pesetas y hasta el 30 de marzo. No pierdas esta oportunidad única. Acude ya a tu banco o caja. Entra en la nueva era. Iberia.
Descubre la nueva frontera del blanco. Descubre la nueva Ace Azul Densoactiva que no salpica y enciende el blanco. Incluso en tejidos que ya amarillean. Devuelve el blanco en solo 5 lavados. Nueva Ace Azul Densoactiva. Enciende el blanco. Esta nit, en punt 2, el Nou Castalia serà l'escenari d'un espectacular partit. Està en joc el trofeu Magdalena entre dos històrics del futbol. Castelló Espanyol, un encontre de festa plena. Esta nit, el Castelló i l'Espanyol, amb el trofeu Magdalena, en punt 2. Sant Lluís amb aquest marcador intent de descans de 27 pa Mesa, 39 Gran Xalón, en un partit on no li està eixint absolutament res al pa Mesa, amb percentatges en el llançament molt baixos i amb moltes dificultats en la lluita pel rebot, tot i que l'Elan Xalón precisament és un dels jugadors, és un dels equips que menys centímetres per presentar, però observen com el Pamesa, 3 del 75% en el llançament lliure, ha fet un 37% en el llançament de 2 i cap encert des de la línia de 3 punts, 0 de 5. I en el rebot, l'equip més alt en el camp és el Pamesa, i és l'Elan Xalón amb 21 rebots davant el 16 del Pamesa, qui està millorant aquest percentatge en aquest vessant del joc en aquest enfrontament. De moment, millor les coses li estan rodant a l'Elan Xalón amb un 62% en els dos punts i en un 35% des de la línia de 3 punts. Aquest marcador de 12 punts fa que el Pamesa tinga que prendre's el tercer i quart quart d'una manera molt diferent a la que ha afrontat el primer i el segon quart, tot i que la lesió de Rubén Burgos en l'última acció del segon quart va complicar encara més les coses per a dificultar les rotacions en la banqueta. Anem a aprofitar este temps de descans per a saber més del que ha passat en el primer temps, en el primer i en el segon quart. Unes imatges sobretot referides als gestos, amb la intensitat que s'ha viscut este primer temps de l'anada de les semifinals de la Copa Saporta. Són els gestos en què resumís la intensitat d'aquest primer temps amb el Pamesa arribat al descans amb un marcador desfavorable de 12 punts, 27 Pamesa, 39 l'Elan Xalón. Fem una nova pausa i tornem en uns instants per a viure ja el començament del segon temps. Fins ara. Ready?
cicle Manuel de Oliveira, un viatge a l'univers de la paraula. Dins d'una caixa, el secret que tot home anhela. Un retrat de la misèria en la Lisboa actual. Sembla que li han robat la caixa al cego. La caixa, divendres en punt 2. ¡Vaya! ¡Menudo bombón! ¿Dónde vas? Espera, que me he acabado. Hombres, madre mía. Está para comerse. Mujeres. Conoce a M&M's Verde y gana fantástico regalo. Descubre cómo. ¡Cómprate una bolsa! M&M's se derrite en tu boca, no en tu mano. Pensar a lo grande es pensar en una nueva era en la que todos cogeremos un avión como quien hoy coge un taxi. Pensar a lo grande es pensar en una de las flotas de aviones más modernas y eficaces de Europa. Pensar a lo grande es pensar en una gran empresa española con 112.000 millones de pesetas en beneficios acumulados en los últimos 3 años. Y esto solo es el punto de partida. Por eso voy a invertir. Ya puedes comprar acciones de Iberia desde 200.000 pesetas y hasta el 30 de marzo. No pierdas esta oportunidad única. Acude ya a tu banco o caja. Entra en la nueva era, Iberia. ¿Pérdidas de orina? Con las compresas normales no estaba tranquila. Pero ahora, mi vida ha cambiado gracias a Tena Lady y su sistema Odour Control, que evita la aparición del olor. Francamente, no te puedes imaginar la diferencia. Tena Lady, la protección que realmente es segura. Tiendasdelmediterraneo.com, el gran centro comercial virtual de Valencia en tu casa. Y para pagar con total seguridad, tarjeta Visa Chip de Caja Rural Valencia. Castelló tanca la Setmana Gran de les festes amb un preciós ritual. Des del balcó de l'Ajuntament, un crit unànim convidarà a les festes de l'any que ve. En directe, des de Castelló, Madalena Vítor, diumenge, en punt 2. Font de Sant Lluís i ràpidament anem a buscar un espectador d'excepció, en Lluís Sánchez. Efectivament, com bé dius, Ferran, un espectador d'excepció, Mr. Brad Branson, un vell conegut de la parròquia del Pamesa, que se n'ha vingut a veure este partit de semifinals de la Copa Saporta. Què haces tu per aquí? No, estuve aquí pasando fallas, mi hija era fallera, entonces pasando un poco de tiempo, mañana me marcho, pero como tiene partido para mesa, para no empezar a pasarlo, recordar el antiguo momento, ¿no? ¿Cómo ha cambiado este equipo desde que tú estuviste aquí? Hombre, es, además el pabellón es un equipo, tú dices más joven, es un equipo que juega muy bien en defensa, tienes un poco de problemas en primer parte, pero yo creo que si juega su tiempo, si juega su ritmo, si le quedan el tiro, voy a ganar el partido.
todas maneras, está siendo seguramente el peor partido del Pavesa en lo que llevamos de competición. Pues no, es indiferente. Ahora me voy a decir, se me va a ocupar que Vinny Bradbrenson ya juega mal partido, ¿no? Pero yo creo que ellos todavía recuerdan el Copa del Rey. Está un poco nervioso, no está seleccionando bien. Pero seguro, ya en el tercer, cuarto tiempo ya está mejor y al final va a ganar el partido. ¿Y Pau Gasol, qué te parece? Bien, yo recuerdo con el jugador y él tiene ese equipo muy bien y creo que está haciendo bien. El problema está nervioso, no está seleccionando el tiro bien. Molt bé, Brad Branson, moltes gràcies. Era inevitable preguntar-li per la que és l'estrella ara mateix del bàsquet espanyol. Pues les paraules de Brad Branson, exjugador, excapità del Pamesa València, precisament en l'etapa en la que el conjunt valencià començava a caminar per la Lliga ACB i ara presenciant este pas que s'intenta fer cap a repetir final europea. Recordem que el Pamesa ja va estar en la que es disputa a Saragossa i que en este cas vol repetir-ho amb l'experiència de Varsovia, però per això hi ha que superar l'Elan Chalon, hi ha que guanyar este partit i també hi ha que guanyar en la pista francesa, encara que estan comprovar tots els telespectadors de Punt 2 que l'Elan Chalon és un equip molt, molt, molt seriós, que fan les coses amb moltíssima, sobretot moltíssima rapidez. I si a això afegim que el Pamesa no està filant gens prim en este partit, doncs ahí tenim la diferència, 12 punts de desavantatge, quan estava a punt de recuperar Víctor Luengo, un segon de posició, i Tomic, que acaba de fer un triple de pràcticament, des de pràcticament 9 metres. La diferència que ja està en menys 15, Ferran. Sí. Si al Pamesa no li eix res, si a l'Elan Chalon li eixen fins a eixes frivolitats, pues pot ser aquest avantatge i pot ser que no tinguem que plorar la falta de concentració que ha tingut el Pamesa en el primer temps. Ara sí, ha buscat Hopkins a Terry Calston, el Pamesa que ha d'imposar el joc interior al preu que siga. És la seva millor base i ha d'aprofitar-la. Tomic, la deixa per a Gulias, la demana Rashardly. Gulias, la pilota, finalment li cau després del treball en defensa de Bernard Hopkins a Terry Calston, juga ja en atac Nacho Rodilla. Buscar una bona selecció sense pressa, sense precipitar-se, sense perdre balons. Allà va Verde Terrible! El triple de Berni Álvarez que falsa sella el pavelló. Així veiem com ha lluitat per aquesta pilota Víctor Luengo. Li ha caigut a Berni Álvarez i el triple que deixa les coses en 10 punts de desavantatge. I atenció, perquè ara contesta Tomic amb un altre triple. Víctor Luengo fins a la cuina, molt bé. 34 Pavesa, 45 l'Elan Chalon, 11 punts encara de desavantatge. Rashardly qui juga. Tomic, la demana Gulias. Hora per a Rashardly, finta el llançament de 3. Queden només 4 segons de posició, el baló al ferro. La falta personal en atac de Gulias no ha sigut assenyalada. Finalment Víctor Luengo torna a buscar la penetració. Li manotegen, li puntegen totes les pilotes. Berni Álvarez que no aconsegueix el bàsquet, però sí traure-li la falta personal a Rashardly. Salutacions, molt bona nit als telespectadors de Canal 9. Moltes dificultats les que està tenint el Pamesa València en l'anada
de les semifinals de la Copa s'aporta. Estem en els primers 3 minuts del tercer quart i el marcador és de Pamesa València 36-36, el Anxalón 45. Ha arribat a tindre el conjunt francès 14 punts de màxim avantatge i per tant està tenint moltes dificultats, sobretot en la selecció de tir, el conjunt de Luis Casimiro. Temps encara per a tornar al bon camí, per a buscar la victòria en l'anada de les semifinals. Seguim en directe amb els telespectadors de Punt 2, amb este apassionant Pamesa en l'Anxalón. El Pamesa que està buscant-ho, però caient precisament en el ritme del conjunt francès. I per així, l'Anxalón té molt a guanyar i el Pamesa molt a perdre. 9 punts, encara el desavantatge. I hem d'insistir, ho comentava per al Branson, ho hem vingut dient al llarg del primer temps, precisament el fet de seleccionar millors llançaments, sobretot molt prop de la cistella, és clau i per ahir està tenint molts problemes el Pamesa. Sí, perquè els percentatges de francesos tampoc és que siguin espectaculars en atac, però és que el Pamesa avui l'anella la veu molt, molt xicoteta. Si pensàvem que... Si algú pensava que el Pamesa anava a viatjar a França amb comoditat, no anava ben encaminat i ara el que s'ha de demanar és sobretot que el Pamesa guanyi. Siga per la diferència que siga, encara que siga mínima. El bàsquet de Bernard Hopkins. Importantíssima l'acció del nord-americà, perquè a més és la quarta ja de Goliath que... Deixa sense centímetres en pista l'equip francès. I anem a veure si d'ací al final d'aquest tercer quart i sobretot en l'últim quart el Pamesa és capaç d'aprofitar-ho. El rebot ofensiu per a Derrick Alston. La toca Hopkins! És l'únic jugador que avui està mostrant concentració i intensitat. És el màxim encistellador del Pamesa allà amb 17 punts. I a veure si contagia els seus companys. El mig afany que té sempre Bernard Hopkins, el de Washington. De fer les coses difícils almenys als rivals. Ha arribat a puntejar aquest llançament de Rachardly Berni Álvarez suficient com per a que no el convertirà, com per a que no llançarà en comoditat. Juga el Pamesa València. Víctor Luengo. Berni Álvarez, el llançament és de 3. La falta claríssima, no assenyalada, encara que haguera sigut posterior al llançament, a punt de recuperar. Berni Álvarez se l'emporta, la deixa per a Víctor Luengo. Apretar en defensa, recuperar balons, perquè els francesos en perden molts, ja li porten 16. I afortunadament no valdrà, tot i la personal, l'àrbitre portuguès ha dit que no. La falta ha sigut de Nacho Rodilla. Intensitat. Necessita el Pamesa intensitat defensiva com la que està mostrant en estos compassos del tercer quart. Owens. La busca Jackson. Se la llança de 3. El rebot per a Derrick Alston. Més tranquil·litat. Allà va el llançament triple al ferro. I Tommy se captura el rebot. Un poc més de paciència en l'elaboració de les accions d'atac. Té molts més recursos el Pamesa que no l'Anxalón. Tomic a la mitja volta, la tocava, és pacient suficient per a que Owens es passa amb ella. I s'ha acabat la possessió. S'havien confiat els francesos, però la balonada de Tomic no havia tocat ni l'anella.
i per tant el temps continuava corrent. Pensaven en començar una nova acció d'atac, però es quedaven dos segons. Juga Nacho Rodilla per a Berni Álvarez. La demana Terry Calston. La veritat és que a Terry Calston hi fan tres faltes, no n'hi xiulen cap. Nacho Rodilla al ferro. El Bavesa que porta 3 o 4 partits amb uns percentatges des de la línia de 6-25 molt lamentables. Avui està ja en 1-9. Ala, quina pedra que acaba de llançar Owens. Allà va Víctor Luengo, la deixa assistint a Bernard Hopkins. No entra la pilota, però sí que hi haurà falta personal de Bespacien. Com que el Pamesa no ha pogut fer-se amb el control del partit, amb la tranquil·litat de ser superior en molts aspectes, com que el joc interior no ha resultat, sembla que el partit es va resoldre per una altra qüestió ben diferent, com és la de posar-li al partit tot allò que intenta l'Elan Chalón. Rapidesa, un ritme autènticament de vertigen per a compensar les dificultats amb què el conjunt francès està posant al Pamesa en esta anada de les semifinals. Està clar que és complicat jugar amb equips o contra equips tan anàrquics com és el Chalón, on pràcticament el jugador que arriba i té posició se la juga i no passa res. Però contra això estan els sistemes, està el treball en atac. El Pavés està per davall en el marcador, això que el Chalón n'ha perdut 18 balons. Encara que el que sí que s'ha igualat molt és el rebot. El Pavés ha començat a treballar molt més el rebot. Encara que continua, estan per davant, deixa de ser el joc el conjunt francès. I a poc, passet a passet, el Pamesa s'acosta en el marcador. Seria interessantíssim arribar amb igualtat a l'últim quart. Transforma també el segon Bernard Hopkins. 44 Pamesa, 47. Elan Chalón torna a la pista. Pat Durham, així el tenen. Se'n va per a prendre aire, per a prendre un respir. Bernard Hopkins. L'home que està aguantant el Pamesa en el partit, sense cap mena de dubte. Torna també Ostrowski al camp per part francesa. Owens davant de Víctor Luengo. Li fan una clara per a que jugui l'un contra un. Falta de Víctor Luengo. Estaven reclamant els francesos que l'acció de ja havia començat, però no, com és la falta Víctor Luengo, no és acció de llançament. Per tant, des de la línia de banda juga ja el conjunt francès. Stanley Jackson, que busca la connexió amb Tomic. Continua el nord-americà, que ho jugarà ell, com no. El llançament al ferro, Pat Durham, és qui ha d'endurir ara mateix el partit. El joc interior, per a d'elles la pilota. Busca Terry Calston. La falta personal que serà de Tomic. Podem assistir a un partit molt estrany perquè seria el primer, crec, des que Terry Calston està al Pamesa que no arriba als 10 punts. Estan 4 al nord-americà. Perquè Nacho tampoc té 8 el seu dia. Nacho està amb 0 punts. Que també seria estrany veure un partit de Nacho amb 0 punts. Recordem un contra el Puragua, se'n lliga CB. Són precisament els dos jugadors del Pamesa que més necessiten tranquil·litat, paciència, elaborar l'acció d'atac, seleccionar bé el tir. I això davant un equip que fixa't, és que van per davant en el marcador
Y a pesar de que es plantechen esgotarles posesión, se acaben tirando muy rápido. Sí. Y afortunadamente el sensor, como en esta ocasión. Comença l'atac del Pamesa. Ahí va Pat Durham, li fan una clarat, pot buscar l'un per a un. Si finalment busca l'ajuda de Nacho Rodilla. Derrick Alston, davant d'ell Ostrowski. La falta personal d'Ostrowski i el bàsquet. A veure si desperta el de Brooklyn. Amb Ostrowski, òbviament, ho tindrà més fàcil. I alerta perquè el llançament addicional d'Alston, el Pamesa estaria per davant, atenció, és notícia, per davant en el marcador. Quin desgast per haver de solucionar els avantatges parcials de l'Elan Shalom. No ha entrat, però ja és bona notícia que el partit estigui igualat a un 43 per arribar a la conclusió del tercer quart. Pues no sé, no sé, eh? Ha xiulat la espenta, possible espenta de Durham. Però este Stanley Jackson especialista en buscar-se complicacions. Per quedar-se'n de cara contra els dos pivots del Pamesa i buscar el rectificat. Estaria jugant en l'NBA, este xic, no estaria jugant així. Ha transformat els dos, per tant, dos punts d'avantatge per a l'Elan Shalom, minut i mig per arribar a la conclusió del tercer quart. Juga el Pamesa en atac, Víctor Luengo, Graperni Álvarez. Bloqueig indirecte, Derrick Alston, finalment, la pilota per a Víctor Luengo, la penetració, la safata, Pat Durham, la falta de... I 22-10 és el parcial en este tercer quart favorable al Pamesa. Rodilla amb problemes per a seguir de prop a Stanley Jackson, Ostrowski. Derrick Alston mira d'aguantar-lo. Fora per a Tomic, el llançament, el ferro, el rebot per aquí, per a Pat Durham. Allà va el Pamesa a l'atac. Falta personal de Stefan Ostrowski. La línia de llançaments lliures de Derrick Alston. Tal com estan les coses, és bona cosa que cometen faltes personals francesos i que el Pamesa vagi tenint bona cosa de posició. Però la diferència que està deixant del joc és espectacular perquè el Pamesa encara els dos primers quarts ha arribat al bonus, en este encara tampoc. Bueno, ja està en ell i la pròxima ja seria de tir. I ha llançat, a més que llançarà ara Derrick Alston, seran 22 tirs lliures el Pamesa per 6 només en l'Elan Shalom. Clar, és que a més de la quantitat de rotacions que tenen els francesos, han de substituir la seva falta de centímetres i d'envergadura amb moltes faltes personals, encara que han sigut molt permissius, això és veritat, molt permissius els àrbitres amb la defensa tan agressiva dels jugadors francesos. Ostrowski amb problemes per a connectar, la pot recuperar Víctor Luengo, finalment és Owens, la penetració d'Owens i bàsquet. Havia arribat bé a la intimidació Pat Durham, però per elevació Owens, que va ser el millor del Shalom en els dos partits contra el Pamesa de la primera ronda d'esta competició, ha pogut fer la cistella que col·loca el seu equip un punt per davant, 50-51. 5 segons, només ja de quart, allà va Durham, el llançament és de 3, al ferro, quina llàstima, i final amb el marcador de 50-51. Caja Rural Valencia le ofrece la emoción del baloncesto. Pues tornem ja des del pavelló de la Font de Sant Lluís per a encarar la recta final d'esta anada de les semifinals de la Copa Saporta,
amb un marcador ajustadíssim de 50-51, favorable a l'Elan Chalon. Per tant, 10 minuts per a que el Pamesa busque com a mínim la victòria, perquè ja demanar que, tal com han anat les coses en el partit, que el Pamesa, a més, busque avantatge tranquil·litzador en el marcador, és molt, molt complicat. De tota manera, tot és possible, eh? Que els francesos, de la manera que estan, en l'anarquia que impera en l'atac, sobretot de la mà de Stanley Jackson, siguin capaços de començar a errar tot allò que ha entrat. Però, clar, ahí dependrà també del que... de com aprofite el Pamesa València ara les seues posicions. N'hi ha un fet evident, és que els francesos han rebut un parcial de 23-12 en este quart. Anotadors, Bernard Hopkins, ja dient l'home que està, que ha aguantat el Pamesa en els moments més difícils del partit, Stanley Jackson, que s'ho juga tot. L'hongarès Robert Guilas amb 11 punts i Víctor Luengo, que també ha portat la seua espenta, que sempre porta el capità del Pamesa, amb 9 punts. Estos són els màxims encistelladors del partit. Ja està a punt de començar l'últim i definitiu quart. Està en joc la classificació per a la final de la Copa Saporta, que es disputarà a Varsovia. Tot pensant que encara resta el partit que es disputarà a la Maison dels Esports de Chalon. Quan Víctor Lugo ha provocat amb intel·ligència una personal en atac d'Owens, que a més és molt important perquè és la cinquena, la quarta, perdó, la quarta jugador nord-americà, el número 5. I ahí està claríssima l'espenta d'Owens, i ja és el segon home del Chalon amb 4 faltes juntament amb l'hongarès Robert Guilas. Ara hem de començar a caure ja jugadors per part de l'Elan Chalon, encara que l'entrenador Philippe Hervé ha sabut dosificar moltíssim l'esforç, sobretot defensiu, moltíssim el que han fet amb una defensa molt, molt agressiva, al límit en tot el moment de la legalitat, la que han realitzat els jugadors francesos al llarg de tot el partit. La mitja volta de Pat Durham, el tauler que no l'ajuda per a aconseguir el bàsquet i finalment la pilota que serà per al conjunt francès. Això és el que diem, si ha recuperat el Pamesa València la seva possessió i no les aprofita, per ahí és per on vindran les complicacions. Perquè els francesos, on es senten còmodes, és en no fer res, pràcticament, de rotació ofensiva i de buscar el llançament des de 3. Allà va Berni Álvarez, després el tap. I ha aconseguit Berni Álvarez transformar aquesta recuperació quan novament el Pamesa es torna a situar per davant en el marcador. Molts minuts feia, Ferran. Havia remuntat, però no aconseguia ficar-se per davant, que és el que diuen que s'ha de fer quan es remunta un partit. Ja ho ha aconseguit el Pamesa i a partir d'ara esperem. I a més, aquest nivell d'intensitat defensiva que està mostrant en els últims minuts l'equip de Luis Casimiro i més encert en atac, s'agafa una diferència almenys còmoda per anar, per a viatjar, sense massa por, per parlar. Triple de Stanley Jackson. Ells se senten còmodes buscant aquestes accions, estan absolutament desinhibits. Possiblement saben que en el prestigi juguen molt menys que el Pamesa. I Dazhan, que s'ha jugat ja dos atacs, amb una posició important davant, jugades molt forçades. Els francesos que juguen per a posar-se 4 per davant. Stanley Jackson, queden només 6 segons de posició i ha hagut falta personal de Nacho Rodillas. Segona falta personal, Nacho Rodillas. Nacho, que definitivament no està avui en el partit. Hola! Sí, Ostrowski comença a clavar-les des de 5 metres i mig. Augmenten els problemes per al Pamesa. 4 punts per davant.
le lanza el balón, tornará a la pista Bernard Hopkins. Continúan los problemas en ataque para Alpamesa. Allá va Berni Álvarez, la penetración a mitja entrada, el balón al Ferro, el rebote para aquí, para el mateix Berni Álvarez. Nacho Rodillas, el juga al triple, el balón al Ferro y el rebote finalmente para Vespasien. Qué difícil está sent veure una cistella de Pamesa desde el perímetre. 1-11, el llançament de 3, l'equip de Luis Casimiro, que, com ja diem abans, porta 3 o 4 jornades entre la Lliga, la Copa, que per a voler-lo encertar des del 6-25. Y Jackson, que continúa en su numeret particular, tanto el rato no puede estar quieto ni un momento. Es pacient per al bloqueig, allà va el llançament, és triple de Tomis dins. El problema d'arribar a un últim quart ajustat amb un equip com l'Elan Chalon és que se les van a jugar totes de 3 i si entren poden tornar a obrir avantatge en el marcador, que pot ser damunt molt perillós per al partit de tornada que ha disputat el Pamesa València en un pavelló molt complicat. De veritat que l'ambient del pavelló de l'Elan Chalon és molt complicat i allí hem de recordar que ni Ostrowski ni Gullias van estar en el partit en què el Pamesa va guanyar de 10. I a propòsit, ni Tomic, perquè és un jugador que no és nord-americà, però s'ha contagiat ràpid. Torna Jordi Millera a pista. Nacho, que avui no està tenint la seva nit. I anem a veure Bernard Hopkins a llançar des de la línia de personals. L'únic home que avui, repetim, està una miqueta encertat per part del Pamesa. Ha convertit el primer Hopkins. Llançarà per a situar el Pamesa a 5 de l'Elan Chalon. Pues no, es queda a 6 i la possessió per al conjunt francès quan ha tornat a eixir Michel Hay per donar-li descans a Stanley Jackson. Amb ell s'ha emparellat Jordi Millera. No ha encistellat Hay, el rebot ha sigut per a Hopkins. Millera que busca ara a Bernard Hopkins. Buscava l'un per a un davant Ostrowski. Mirava-lo per a Pamesa. I si és veritat, com ha assenyalat, doncs s'ha equivocat l'àrbitre. Diu que no torna el rellotge a la posició 24, però no sona quan ha assenyalat el peu. Allà va Millera, la penetració i bàsquet. Ostrowski. Per a Gifa, novament Ostrowski, la deixa per a Hay. Allà va Rashadli. Novament Stefan Ostrowski, Gifa. 5 segons de posició, la pot recuperar. La deixa Berni Álvarez per a Derrick Carston. Es penja bàsquet i el Pamesa gosta de l'any segon. Encara queden bones 6 minuts de partit. I ja està el bo de Derrick amb 10 punts. Ja diuen que era molt estrany que no arribarà. Berni Álvarez davant Tomic. Ostrowski per a Hay, l'assistència per a Gifa al límit de la posició. Al límit de la posició. El valor és per al Pamesa. Decisió salomònica dels àrbitres. De tota manera, el que sí que sent és que el Pamesa ha millorat molt en la pressió defensiva en les últimes jugades. Sí,
tot i que encara li falta, perquè no estan acostumats, en la Lliga CB no estan acostumats a defendre tant al límit com ho fan els francesos. Ells estan arriscant tot el partit. I al Bamessa li costa entrar en aquesta dinàmica de picotejar pràcticament tots els balons que porten els francesos. És el que sí que fan ells. N'han comès moltes, però també els àrbitres s'han estalviat moltes, de veritat. Allà va el llançament, el baló al ferro, rebot per aquí, per a Víctor Luengo. I nova posició per al Pamesa. Menys de 5 minuts per arribar a la conclusió del partit. El Pamesa que juga com a mínim per a empatar. Millera per a Berni Álvarez. Víctor Luengo la deixa per a Aston Vázquez. Empat novament en el marcador. Elaborant les jugades amb paciència, el Pamesa, òbviament, ha de guanyar aquest partit. Alfons Albert, que continua mirant-se, com ens contava al descans, amb preocupació, l'enfrontament. En joc el pas a la final de la Copa s'aporta quan li cau la falta personal a Berni Álvarez. Primer punt personal, Berni Álvarez. Allí va l'artilleria pesada, ja descansa el trau. Stanley Jackson torna a la pista, també Owen se'n va a Charlie. Sí, els francesos, per lo que dius de la defensa abans, novament a 5 minuts del final del partit, en este cas, tornaven a estar en bonus ja de personal. Bàsquet va més avui està també en un 66%. Molts enganyem, Otomis tindrà 3 llançaments. Serà Berni, ha entrat Nacho Rodilla, jugarà amb dos bases Luis Casimiro. Difícil la papereta, eh? La papereta que té també Luis Casimiro és complicada, perquè no li ha eixit bé allò que intentava, que és fer-se dominador del joc interior. És que damunt no li queden opcions, perquè damunt la lesió de Rubén Burgos ja ha deixat pràcticament cap possibilitat per a fer moltes més variacions. Particularment sí que m'està sorprenent que no hagi tirat més mà de Maluenda. Sí, perquè recordem que Malú ha començat el partit en el 5 inicial. Que repetir la història, eh? Ha sigut moltes vegades les que l'ha gastat, no l'ha convençut i ja ha desaparegut, ja no ha comptat més. Desapareix el complet de la rotació de l'equip. Nova recuperació. Allà va la pilota, un segon. Com a mínim, tornar-nos un poquet a l'eix. 61 Pamesa, 62 el Anxalón, 3:40 per la conclusió del partit. Stanley Jackson en llançament, triple de Jackson. I en aquest joc d'intercanvi sempre hi serà perjudicat el Pamesa. Hawkins la deixa per a Jordi Millera, la falta personal més que clara de Stanley Jackson. Cap jugador del Pamesa pràcticament s'atreveix ja. Ha intentat el llançament des del perímetre perquè la falta d'encert és pràcticament absoluta. Se va minvant l'ànim del jugador i dels seus companys a l'hora de tirar. Pensa que està en un 8% en el llançament de triples, un 46, sent com és un dels equips amb un millor percentatge en la Lliga CB i en la Copa s'aporta en el llançament de dos. De fet, és el segon millor equip en quant encert en aquesta Copa s'aporta en aquesta edició, amb un 56%, avui està en un 46. Alerta, alerta, perquè estan al límit amb Víctor Luengo, com Luis Casimiro, de que els assenyalen una tècnica.
falta personal seu finalment per a Víctor Luengo. És la quarta falta del capità del Pamesa. Owens, que posa dos punts per davant el Anxalón. Poden ser tres i transforma. Així és. I alerta, perquè ara assenyala una doble falta. I és la quarta. Era un dels implicats. Pues Guifa, ¿no? Segunda falta personal, jugador número 13, Guifa. Guifa y Hawkins. Pues en el intercambio es perdent moltíssim més en Pamesa. Sí, pero encara resta 3 minuts, ¿eh? Millera per a Terry Calston. Encara queda temps. El baló al Ferro. Tornat el Pamesa a estar tan espès com al principi de la temporada en aquests partits, on l'única opció possible és la de Terry Calston en el pal baix i que se les ajugue. I atenció, perquè és la quinta de Víctor Luengo. Cert, pareix com si el Pamesa li hagués pegat la volta completament al seu estat de forma, perquè recordem els primers partits d'esta edició de la Copa s'aportava el cert. Prou roïns per part de Luis Casimiro. Després va anar millorant, va acabar com a primer del grup. Va passar pràcticament sense dificultats pels octaus i pels quarts. En els quarts, de fet, va protagonitzar la gran pallissa d'esta competició amb 153 al que era amb l'opció de Xipre. I arribem al partit, el primer partit de semis, després de... Bueno, haver fet un gran paper en la Copa del Rei, però sí, almenys s'ha llevat de damunt ixa bèstia negra anomenada Estudiantes. Després Pedro contra el Barça entra dins de la normalitat. Messi, el Barça juga com ha jugat a Màlaga este cap de setmana passat. Però estan com fora del partit els homes del Pamesa. Sí, és que em fa la impressió que no han aconseguit superar cap de les dificultats. Així veiem la repetició, espectacular la imatge de l'esmaixada de Terry Calston. I observen com un equip com l'Anxalón, que perd 21 balons davant tot un Pamesa. No és normal, eh? No és normal perdre contra un equip que ha perdut tants balons. Pues els gestos de preocupació són lògics, en este cas, la cara de Terry Calston, perquè es pot complicar moltíssim, perquè a més el Pamesa sap que és el que li espera a França. És un pavelló molt xicotet, una defensa con la de Gui i possiblement amb un arbitratge encara pitjor, si és que pot ser pitjor, amb la permissivitat que hi ha a Europa. La veritat és que el Pamesa està poc acostumat a defendre d'aquesta manera i també molt poc acostumat a que li defensin així. Ja li va passar, factura al camp del Marussi grec, li va passar factura així davant de l'Anxalón i atenció perquè ara s'ha quedat Tomic i després en terra, no sabem ben bé per què. Com si haguera entropessat Tomic. A mi em pareix que este està més espavilat que totes les coses. Ha volgut tallar la transició ofensiva del Pamesa, parar el joc. Este és balcànic, aquell se'n sabe molt. Perquè acaba de tancar-li l'ullet a un company com vull dir, mira, tranquil, que això estava tot espiliat. Fa un moment estava pràcticament doblegat sobre la pista i ara està defensant sense cap tipus de problema a veure-li. Sap que el Pamesa té molts problemes per atacar aquesta zona d'ajut en què ara estan defensant-se. Arriben a totes. Jordi Millera, que la tira a la remanguiller. No es pot jugar tan malament en atac. No es pot jugar un triple de Jordi Millera, recuperar el baló i jugar-se-la cap a dins. Mentre el resta dels companys tiren l'acció, no? També s'ha creat problemes al Xalón quan ha jugat amb paciència els atacs. Ja que no estàs encertat des de... Bona atenció, que arriba el triple. Sort que no ha entrat, ara està el Villatxo, no ho ha intentat.
Si no estàs encertat des del perímetre, òbviament has d'elaborar molt més l'acció, has de rodar bé i ràpid la pilota. Converteix el primer llançament Jordi Millera. 64-68, encara 4 punts de desavantatge, continuen sent 4. I Stanley Jackson, que damunt es permetix el luxe de capturar ell el rebot defensiu. L'ha recuperat Nacho Rodilla davant la frivolitat de Stanley Jackson. La revenja ha sigut perfecta, eh? El tap és correctíssim en París Avé. No és el partit de Nacho Rodilla. Li acaba de menjar la moral absolutament al baix del Pamesa. Pues era una jugada clau, eh? Perquè el Pamesa es col·locava a 2 punts. Nacho Rodilla aquí ha capturat aquest rebot defensiu. Queda menys d'un minut. El Pamesa, que ho va tindre difícil fins i tot per a guanyar el partit, però ha de continuar intentant-ho. Ha de viatjar, recordem, encara a França, 66-68. 45 segons, i jo trobo que per a la moral de l'equip, per a la moral d'afrontar el partit de tornada, el Pamesa ha de plantejar-se esos 45 segons amb la intenció clara de guanyar el partit. Sí, perquè viatjar en tot el que no sigui una derrota, una victòria a França, és... Ja els cuesta dir que Ferran, que coneix també aquell ambient, perquè va estar allí en el partit de la primera lligueta, és molt complicat. Tot i que el Pamesa, com bé dius, va guanyar de 10, però no està ben... Robert Gulliàs, que per cert no l'hem tornat a veure en el partit, no estava este Tomis, que quan encerta clava triples des de 8 metres, i tampoc estava Stefan Ostrowski. Eren moltes baixes per al xalón. I a més el Pamesa també arriba en un moment més dolç de forma a aquell partit. Per tant, tens estos 45 segons, 2 punts per davall, el Pamesa l'únic que ha de buscar és la victòria. Anem a veure si repetit. S'ha confiat Nacho en aquesta jugada. No s'esperava el vol per darrere de Stanley Jackson, que és de llarg el millor jugador del seu equip. De 9 punts, 8 assistències, 5 rebots. I este tap serà completar els seus números. Per un jugador així, ens queda l'esperança que siga precisament el que, a veure si és en el partit d'allí, de França, el que els porta al desastre, perquè un jugador tan anàrquic que fa les coses, el dia que no li eix bé, pot dur a l'equip completament al desastre. La sort que ha tingut Vila Lanxaron és que ha estat molt encertat i que l'han eixit bé les coses. Queden només 30 segons de partit. Owens, ningú no s'atreveix a mirar la cistella. Tomic, finalment, el rebot és molt important, rebot important. Finalment per aquí fa, i nova possessió, Ostrowski, que fa el bàsquet. I 66-74 punts, 14 segons de partit. El Pamesa, que no va poder guanyar ni este enfrontament, ni ha que buscar ràpidament el triple, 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 triple. Derecho Rodilla buscant la recuperació, 7 segons encara. 7 segons perquè acaba el partit, han provocat una falta ràpida. Ha sigut precisament Berni Álvarez. Quan hi ha temps mort, 6 segons encara, hi haurà llançaments lliures per part de l'Elan Chalón. I un punt per davant del conjunt francès. És curiós, almenys el Pamesa ha encertat des de la línia de 3 en un moment important, perquè el partidet estava sent... És el segon triple que aconsegueix el Pamesa en tot el partit. Un de Berni Álvarez, un altre este de Nacho Rodilla, dels 14 intents que ha intentat, però este és el triple de Nacho Rodilla. El deixem així davant Stefan Ostrowski, que li ha donat metres. Quan l'Elan Chalón ha arribat a llançar en 25 ocasions des de la línia de 6-25, n'ha convertit 9, per tant, el seu percentatge és també roïníssim.
però suficient com per estar aquest punt per davant. Hi haurà llançaments lliures. En el pitjor dels casos, al Pamesa València li pot quedar temps, 6 segons per a buscar un triple i igualar el partit. Perquè 6 segons és molt de temps, no poden tirar a errar el segon llançament lliure francesos, perquè repetint 6 segons és més que suficient per aconseguir un triple. De moment deixa Owens la diferència en 2. En més 2 per a l'Elan Shalom. El rebot és vital, el rebot és fonamental. Més 3 per a l'Elan Shalom. La pilota i 6 segons per al Pamesa València. Però hi ha que pujar-la. Finalment serà Bernard Hopkins. 3 segons. Hopkins atropelladíssim. El que no puc entendre és com ha de ser Hopkins que hagi de pujar la pilota. No ho puc entendre. Hi ha hagut un temps mort. Sí, no s'ha treballat massa bé en aquesta acció, que pràcticament condemna el Pamesa a viatjar a la ciutat francesa, a Xalón, amb 3, esperem que només siguin 3 els punts de desavantatge, i aconseguir l'heroïcitat a Xalón quan el Pamesa és molt millor equip que el francès. Ara... Per Hopkins, així, ha arribat atropelladíssim. Però és que el que no puc entendre, el més probable és que aconseguirà el segon llançament. Si el aconseguís, has de treure de fons. Ha de pujar algú la pilota. No entenc com ha de ser Bernard Hopkins. A més, quan el Pamesa està jugant en 2 passes, amb Jordi Millera i amb Nacho Rodilla. No ho puc entendre. Que si estàvem dient que al Pamesa li ha costat molt entrar concentrat al partit, la veritat és que va eixir igual de desconcentrat. Però encara queden 2 segons i hi haurà una falta rapidíssima. No, el llançament finalment i el ferro, perquè Owens ha estat a punt d'aconseguir un nou triple. Ha perdut el Pamesa, 3 punts. Per davall en el marcador, busquem protagonistes. Sí, estem amb Berni Álvarez. Berni, inesperat del tot, inesperat esta derrota davant del Xalón. Bueno, sabíem que era un equip complicat, no? Ja ens havia guanyat la primera fase, però realment esperàvem, pues bueno, jugar un poc millor. No hem tingut una primera part molt bona, després en la segona hem remuntat, però no hem donat el toc definitiu, no? Cada que ha de partir de tornar, n'hi ha que tenir esperança, n'hi ha que seguir treballant, perquè és el que n'hi ha, no? El xoc de perímetre funciona molt poquet, avui. Sí, és veritat, ells estan molt tancats a dins, i realment ens teníem molt estudiats, veiem molt bones ajudes, i ja ha costat, ja que tingut un poc de ser. Esperem que el partit de tornar, però el tinguem, no? Molt bé, moltes gràcies, Berni. I això haurà de ser una heroïcitat en el partit de tornada. Pues així tenen el marcador, 69-72. La victòria de l'Elan Shalom.